poble i també el que significa ell i per què porta nom aquesta escola, el seu nom. L'escola ens ha regalat grans moments. A l'hivern, la lluna de gener, el fred de la foguera, i aquells divendres de vesprada on baixàvem a dibuixar-la i a testejar un poc el truco que ens donava sempre Ferran, i era anar fins al cantó de la plaça amb el carrer de Sant Antoni per veure si es veia la peca o no i saber si era gran o xicoteta. També aquells anys on iniciàrem la revista escolar, una tècnica freinet que Ferran, junt amb altres mestres del moviment, ens ensenyaren per a poder anar transmitint al poble, als dos pobles, tant a Gàtova com a Olocau, que és el que fèiem en l'escola. A la primavera, l'escoltat dels rossinyols, els nius que hi havia a l'escola, fes de fang i on gaudíem per esbrinar quantes cries eixien de la seva porteta. També començava l'època de caminar i d'eixir a gaudir del nostre entorn, eixe que Ferran sempre ens ha transmet i ens ha ajudat a estimar. També teníem els seus llibres itineraris literaris, com les llegendes dels dones del castell, que tots els anys venia Llorenç, el nostre estimat Llorenç, el contacontes, a contar-nos. O aquell itinerari que ja no siguent alumna de l'escola vaig fer junt amb ell al 2014 per a les trobades d'escoles en valencià. També a la primavera començava a aflorar la flora i, clar, brollava al nostre voltant i emplenava tot un cor i un caliu meravellós. Temps d'eixir a practicar la botànica amb els seus estimats llibres de plantes de la vall, la tisora i la bolsa. Després arribava l'estiu, sobretot juny, que significava no eixir de l'escola, però les xiquets i xiquetes que formaven part de l'escola tenim la sort de veure'ns cada dia, perquè és el que té formar part d'una escola rural, i és que l'escola és una família, com ho és un poble. També ens ajudava a fer murals, com aquell que vam fer sobre la Serra Calderón a la placeta dels Porcs. L'estiu, encara que la vida de l'escola s'aturava, sobretot les persones properes a la família, teníem la sort de gaudir de les seues històries i llegendes, d'aquelles que es contava a la fresca, a la porta de la seva casa, o aquells famosos sopars d'agost on ens reunia per a cantar els gotxos de la Cova Santa, que ningú se sabia, però tots intentàvem imitar-lo. A la tardor tornàvem a l'escola i els protagonistes de l'entorn eren les oliveres i el vent, com aquelles excursions que ell ens ajudava a fer a l'antiga Almàssera per a saber com es feia l'oli i que se'ns quedava gravat eixa olor a oliva recent prensada. També recorde molt el remor del barranc i la seva passió pels ullals, eixos ullals que hem anat a visitar i els quals ens hem embrutat d'eixa terra roja de Rimansa i de Rodeno tan característica. De segur que molts de vosaltres s'heu adonat que he fet un passeig per les estacions com ell fa al seu llibre Olocau, cau de somnis. I és que, com haveu observat, estem a un entorn que és un somni, amb l'home de la penyeta roja i la seva llegenda a l'esquena, la cova del cavall i la penya amb la llegenda de la cova del cavall o el Montgó en Dies, on el cel està clar al fons de la seva estimada Xàbia. Aquesta escola sempre ha estat envoltada de valors meravellosos que perduraran per sempre. L'escola reivindicativa pels drets dels infants, una escola que siga segura i que siga de qualitat. L'escola arrelada a l'entorn per obrir les portes al poble. L'escola literària amb una cultura local immensa. L'escola valenciana, al canvi de la seva línia per evitar que es tancara l'escola i l'escola rural. I potser algú avui es pregunte quin és el paper de Ferran per a que aquesta escola tingui el seu nom. He de dir que ell sempre ha sabut que calia reivindicar en l'educació i no ha escatimat la seva tasca per a complir-ho. Ha sigut un mestre que deixa arrels, com ve pregar, aquest cartell que tinc a l'esquena. Unes arrels que avui els mestres que així som hem de recollir, donar vida i valor. Uns arrels dels quals aniran germinant diferents accions, preocupacions i preguntes, però que, com bé ens ensenya Ferran, els donarem una solució. Avui no estem ací per fer una alçada subjectiva d'una persona que rep nom d'una escola. Avui hem tingut l'oportunitat d'ajudar a construir ponts entre el passat i el present, per entendre com les reivindicacions que hem fet pròpies les famílies i alumnes de l'escola han sigut replegades per persones com Ferran, la meva estimada Roser Santolària o Carmen Miquel. Són persones que han creat les arrels de l'educació valenciana d'avui en dia, unes arrels que coneguem i que cal continuar regant i germinant. També, com aquestes reivindicacions ens han ajudat i ens han donat l'oportunitat d'aprendre de Ferran per a conèixer la història del nostre poble, vall i comarca. Així que, a Montió, Ferran, Zurriaga i Agustí, per ser història dels mestres valencians i del poble d'Olocau en particular. Gràcies.